Bé, aquí a Premià de Dalt ja estem gairebé a punt, perquè d'aquí res se celebra la Festa Major, la Festa de Sant Pere, possiblement una de les festes més esperades i més participatives de l'any. Parlarem de tot el que tenim, que no és poc, jo us ho avanço, i ho farem amb el regidor de Cultura i Festes, Ramon Golart. Bon dia, benvingut, què tal? Què tal? Bon dia, Isa. Estem precisament al parc de Felicià Xarrier, aquí és on se celebra algunes, pràcticament el gruix d'activitats, tot i que n'hi ha moltes d'itinerants, d'altres que també es fan a la plaça de la Vila, en fi, ara si et sembla en parlem, no? Una mica anem engrescant, perquè ja ho tenim tot lligat, ho tenim tot a punt, amb molt bones propostes. Ramon, jo crec que és bo que en parlem, no? Doncs sí, com dèiem abans, a micro tancat, fem bullir l'olla una mica, no? Perquè ve aquest punt d'excitació prèvia a la festa de Sant Pere, que són les nostres festes, no? I com deia, sí, es fa en aquest indret, que sempre aprofitem per dir que tenim uns espais molt xulos i n'hem de presumir, i aquest és un d'ells. Sí, doncs la setmana que ve, dijous, hi haurà prèvies, no? En el programa de mà que va sortir a la Pinassa de la de juny surt tota la informació, però sí, comencem, diguéssim que l'inici és el clàssic i el típic playback amb el pregó previ. Això es farà a la plaça de la Vila. És una sorpresa el pregoner? Pregonera? Pregoners? Pregoneres? Bueno, jo preferiria que sí, perquè crec que hi ha un espectacle muntat molt xulo. El que hem intentat, o intentem, junt amb la Comissió de Festes, és que el pregoner, pregonera o pregoners, en aquest cas serà més d'un, tingui un efecte especial i sigui divertidot, no? Tingui aquest punt dinàmic, perquè ja és això. Tenen un lloc molt emblemàtic, en un punt molt emblemàtic de Premià de Dalt, i he de dir que és una família molt coneguda i reconeguda a Premià de Dalt, i crec que gaudirem i riurem bastant. Molt bé, aquí ho deixem, Ramon? Sorpresa. Sorpresa. Molt bé, molt bé. Després, això arrenca. Prèviament per això ja tindrem activitats a la biblioteca, perquè recordem que també coincideix Festa Major amb l'aniversari. Sí, sempre coincideix, i la biblioteca, en aquest cas liderada per la Gemma Planes, sempre programa alguna activitat. Aquest cop serà rumbesia, que és molt peculiar, però els que ens agrada la rumba i la poesia, doncs una barreja que crec que pot estar molt bé. I també a l'Escola de Música també hi haurà un concert previ, això previ és el mateix dijous, previ a la trobada amb gegants, que fem tota la cercavila fins a la plaça de la Vila. Molt bé. Després, divendres festiu, aquí a Premià de Dalt, que no és el dia de Sant Pere, perquè el de Sant Pere cau en dissabte aquest any, per tant agafem divendres de festa. Arrenquem ja amb les activitats, a banda del pregó, que també és molt típic, el que serien les activitats infantils, per nens, el correbars, tots els concerts. Aquest any, per cert, parlant de concerts, tenim una cosa clàssica, però esperada. Jo crec que sí que és segur que volíem comentar també, perquè he de dir, si em permets, que el format cada cop estem intentant engranar-lo al final és assaig-error, no? I intentes arribar a tots els públics. Jo crec que estem tocant la tecla i que cada cop ho estem acertant més. Ho has dit molt bé, és de les festes més participades i més participatives. L'any passat jo crec que va ser una de les més, que recorda, perquè la gent té moltes ganes, i com a regidor i coorganitzador, perquè darrere hi ha moltíssima feina, Comissió de Festes, com he dit abans, i el tècnic Enric Miralles, que no me'n vull oblidar, a banda de la brigada, Pinarsa... Tot un engranatge aquí que Déu-n'hi-do, Sí, de bo, jo muntatge, perquè sempre que es tinc l'oportunitat és bo remarcar-ho, i s'ha d'agrair. Crec que hem trobat, hi ha un format crec que molt acertat, hi ha coses, un format, com deia, que es repeteix d'altres anys, però sempre vas introduint, no? I com deies, aquest any ja et venen els Cirex, que he de dir que em fa molta il·lusió perquè trobo gent pel carrer i És que són tot un símbol, els Cirex. Jo crec que podem ballar tots, no? Tots, jo crec que d'aquelles cançons que no només el públic més generalista, diguéssim, no? Sinó que gent de totes les edats, per això és xulo. Això serà dissabte a les 10 del vespre, que pot conviure tranquil·lament amb el Pere Tapes. També destacar el que deies, per posar-nos una mica en context, dijous iniciem, divendres al matí no farem res, descansarem i iniciarem ja divendres amb activitat infantil, amb Guerra Bombardes, Lo de les bombardes també és un clàssic. És un clàssic, i recordar qui ho va iniciar, el meu amic Martín Toré, perquè és algú que crec que és el relat i és un fil conductor, molts pobles el tenen, nosaltres jo crec que ens hem de mantenir això i hem d'intentar ampliar
que la gent s'engrés, que nosaltres tenim un poblatívar que és molt xulo i crec que hem de buscar quelcom per fer-ho participatiu. Com deia, el divendres també hi ha un escorrefocs, aquí vindrà... hi haurà un concert amb les que faltaven, que és un grup molt xulo, és un grup de noies amb música molt dinàmica, i després hi haurà una DJ, que és la Neus González, que si qui tingui memòria va venir fa 2 Ulisses, ens va agradar molt i jo crec que pot estar molt bé. Dissabte al matí hi haurà activitats esportives amb les entitats esportives al pavelló, a la zona esportiva, i també a la zona més ombrívola hi haurà activitats infantils, inflables i diferents activitats, com dèiem, pels nens més... per les famílies, pels més petits de la casa. Després al mitjà anem a descansar una miqueta i a partir de tarda comencem amb el nostre Pere Tapes, que és molt emblemàtic i és un dels moments on si ens ajuntem més gent, i és molt familiar. Ho dic perquè les fotografies de dalt, tots amb els barrets, aquest any és sorpresa també el color, i veus famílies, que per això volem que s'iniciï a quarts de 7, perquè és un ambient molt familiar. Després acabarem aquí, com he dit, amb els Cirex a les 8, després de que el Cirex està previst que sigui més tipus concert, però tot i així suposo que serà... No? Ens costarà estar-nos quiets, oi? Jo crec que sí. És el que deies abans, sí, està pensat per fer concert, però l'altre dia parlàvem amb gent de l'entorn i em deia està bé, poseu cadires perquè vindrà molta gent, diu, però als laterals podem ballar, i aquí tant que podeu ballar, festa major s'ha de ballar. Home, és que el Cirex... Per favor. Molt bé, fantàstic. Per tant, seguim, i el format aquest també, seguim després amb concert, no? Sí, com dèiem... Ai, amb ball, perdona. Sí, el concert, després el ball amb The Covers Band i el nostre Carles Giribet, que és el DJ resident, que és un showman, que també fa música per tothom, i aquest dia és el dia fort, és el dia que hem de recarregar piles i anterior perquè acabem tard. Després, diumenge, que és l'últim dia, fem la festa del motor, que hi ha un espectacle muntat que és molt xulo. I després ja comencem amb un format, que m'agradaria insistir que és una que portem 4 anys i vam implementar, que és una activitat familiar, que aquí també venen els Rigui per Xicles de Penguins, que fan versions molt xules, i els pares que tenim una edat és molt guai perquè relaciones aquella cançó amb, més teatralitzada, no? I és molt xulo. I després ve aquesta festa, o sigui, aquest format més infantil, i després tanquem, previ als focs, que ara en parlarem, amb un grup emergent, o si no emergent, que està molt lligat amb música més per joves adolescents, no? Que és una que nosaltres aquí a Premià de Dalt volem fomentar des de l'Ajuntament, des de la regidoria, perquè crec que als joves se'ls ha de cuidar, hem de cuidar tots, eh? De fet, podem comprovar com hi té cabuda tothom, no? De fet, el Cirex està pensat per gent una mica més així, més d'un públic més generalista, i volem acabar amb Maduixa. Aquest cop ve Maduixa, si recordem, han vingut els de Tiets, han vingut Lil Dami, han vingut 30 Ufam, i volem mantenir aquest format. I un cop acabi Maduixa, repetirem el format del piromusical que vam fer l'any passat, que és vist des del camp de futbol, que jo crec que és una que vam tenir un feedback i un retorn molt positiu, és un lloc idíl·lic, i jo crec que és la cluenda ideal pels que estem allà unes quantes hores, poder tombar-te 8 minuts o 9 o 10 el que duri a la gespa, crec que és molt xulo. Fantàstic. És un magnífic fi de festa, eh? Una festa, Déu-n'hi-do, eh? Ramon, tot el que tenim seran uns quants dies de gresca, de festa, de participació. A més, són uns dies molt especials, el que dèiem. Els de la comissió, realment, i això ho hem comentat moltes vegades, acaben esgotadíssims perquè no paren. I estan aquí, suposo que al bar de la comissió, com sempre, perquè fem, doncs, no? Prenem alguna cosa amb els amics. També el bonic de la festa, Ramon, perdona, és que trobes gent que durant l'any no el veus, i en canvi per la festa major no falla. O sigui, és un retrobament molt bonic, també. Jo crec que això també és important destacar-ho. És molt maco, al final és un clàssic, però és cert, és retrobament.
és gresca i és aquells moments en els que tothom se sent molt seva, no?, la festa major, i és molt xulo, i és com veus, o gent inclús que viu fora, o que passa molts dies dins a divendres fora, però la festa no se la perd, i és molt transversal, i ens hi trobem tots, és un punt de retrobament, un punt per compartir, per ballar, i jo he de dir que tinc molta sort de ser regidor de Cultura i Festes, en aquest cas de festes, i et toqui organitzar una festa major. Això és molt xulo perquè, com hem dit abans, està pensat per tothom, per tots els públics, i té un punt molt agraït. I és una que jo vull remarcar, i sobretot no em vull oblidar la Comissió de Festes. Gent que fa molts anys que de forma altruista, com és obvi, hi dediquen moltíssimes hores, és molt extens perquè hi ha moltes activitats i són a tot arreu, i un 10 per ells, gestionant la barra aquest any també, faran botifarres. Vull dir que sí, que si volem prendre algun refrigeri o menjar, el bar de la Comi estarà aquí tots els dies, és el primer dia del divendres i el diumenge, i convidar tota la població a venir, a gaudir, és la nostra festa, i és un previ a l'estiu. Exacte, és com el tret de sortida ja oficial, no? És post-escoles, no? I ja tenim el cap posat. Ens hem d'engalanar, les millors vestimentes que tothom tingui a casa seva per posar-nos ben guapos i poder riure, ballar i compartir els millors moments de l'any. Molt bé. Doncs gràcies, Ramon. Gràcies per compartir-ho amb nosaltres, per engrescar-nos. Bueno, de fet, és molt engrescador, ja només mirant el programa ja et venen ganes de participar-hi. I bé, doncs ens veiem al Felicià, ens veiem pel poble i ens veiem per tot arreu durant aquests 4 dies de festa. Gràcies, Ramon, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Fins ara. Fins ara.